una remesa de Cristian Ganas, ya es oficial ve que ahora sí que hemos parado el tratamiento de él, que hemos podido contar? que te puedo pedir a que el futbolista siempre digas que si tienes que reforzar alguna parcela, mirarles mola al defensa central y sobre todo jugar un poco en cama no sé si es el futbolista que tú necesitas Sí, bueno, contento por la arribada de Cristian creo que sumen un efectivo a, a la plantilla y a la competencia de, de centrals i a més en un perfil pues, que en aquest moment no tenim que és un perfil d'un central esquerre ja vam estar de, eh, en estiu eh, intentant incorporar-lo eh, però al final no va poder ser perquè ja tenia contracte però bueno, ara s'ha donat les condicions per a poder vindre i bueno, pues, eh, sumarà a la competència i com dic eh, eh, benvingut, és un jugador que pot jugar també de lateral esquerre eh, per tant, també pot fer en ell una línia de tres, i si en tres centrals i dos carrilers, doncs pues me dona tres opcions que... I bueno, és un perfil de jugador que, que m'agrada, agressiu, eh, que va a la disputa, que, que no s'arruga no i, i, bueno, eh, esperem pronta tindre la disposició. Eh, Omir, Buenos días, Sergi. Quería preguntarte por la situación ahora de, de los centrales en el Castellón con la llegada de, de Galas. Hay cinco centrales en el equipo. ¿Va a haber alguna salida en esa, en esa posición para tener cuatro centrales eh, después del mercado de invierno? No, en principio no hay ninguna salida. Eh, además, Alejandro ya bueno, eh, está jugando últimamente en el centro del campo. Casi que lo puedo contar como un centrocampista más. Por lo tanto, tendría cuatro centrales y con todo lo que pasa con covid, con situaciones que se da, pues pues es importante si puedes ahí doblar posiciones y bueno, pues en principio no creo que vaya a haber ninguna salida. Juan, igual como estás? Hola, Sergi, ¿qué tal Buen día? continuando a con el mercado? No sé, es fácil confirmar también la llegada del jugador del Levante a o qué tal dices, el que están manejando la operación. A veure, eh, no sé si és 100%, però jo ahir vaig parlar inclús en el jugador ja, eh, no sé si està tancat del tot, avui tenim que els últims flecos, no sé, però pensem que sí que estarà a disposició nostra també en els propers dies, no sé si demà o, o la setmana que ve. Eh, Segons les preguntes, el seu demà, per favor. Xavi. Eh, Sergi, anem al partit. Sí, clar, tenim moltes ganes de, de guanyar en Castàlia. Eh, som ara mateix el millor equip fora de casa, però en canvi en casa som un equip de mitja i, i és una llàstima perquè, bueno, eh, ja ho vaig dir des del dia 1 i sempre ho he dit i és el que hem fet eh, en els equips quan he entrenat en Castelló que Castàlia ha de ser un fortín i la realitat és que, que no està sent i ens hem de fer més força i intentar treure més punts. Eh, sabent de la dificultat, de, com dic jo, de de la categoria. La tres dia possiblement en el pitjor partit que van fer en casa vam empatar Linares, però Linares de després eh, el dimecres li va guanyar a, al todopoderoso Baleares. Estem en una lliga que, que no és una segona B habitual, que qualsevol pot guanyar a qualsevol. Hem vist com el Villarreal va perdre en Sevilla, com bueno, els resultats Linense va perdre precisament en Ucam, en el rival que, que tenim esta setmana un rival fet eh, per a estar dalt, fet pues, eh, possiblement dels majors pressupostos de la categoria, en jugadors de molt de nivell i que este mercat d'hivern s'ha reforçat molt. Eh, va canviar l'entrenador i va ficar Salva Ballesta i ara porten els últims tres partits 7 de nou, ha guanyat eh, l'altre dia el Linense, va guanyar en casa també al, al Cornellà i va empatar en casa del Barça. Pues un partit difícil on tens que estar al 100% per a traure els 3 punts i volem treure'ls i donar una alegria a Castellà perquè, perquè volem canviar els xules de l'últim dia pues, doncs a, a aplaudiments. Eh, alguna més? Juan? Sí, és, aquí, és un moment clau, no si consideres de la temporada, perquè Eh, Vostè posa el dia en zona de play-off, ve eh, la segona volta, ja que està ben posicionat, no? però ahir és un d'aquests partits eh, que està ja en l'últim punt de no? Sí, la, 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 la lectura, jo crec que no hem canviat el discurs des del dia 1, que l'objectiu d'aquest equip és estar en la lluita al final per intentar entrar al play-off on hi ha moltíssims candidats. Jo crec que estem a disposició i i sí que és veritat que hem tingut una mala ratxa, però ara ja portem la bona ratxa de dos partits sense pedre. El nostre objectiu és és aquesta eh, ratxa de partits positius que s'allargue en el temps el màxim possible. Sabem que serà difícil tornar a estar 10 partits sense pedre, però ojalà ho puguem allargar molt. I, i lo important és estar ahí nosaltres, a pesar d'aquesta de, de, bueno, crisi com s'ha ficat ja en els periodis, la crisi ja els dubtes en la plantilla, els dubtes en l'entrenador, eh, com sempre passa, pues hem mantingut la tranquil·litat i tenim el recolzament de la direcció deportiva. I, i bueno, pues guanyant un partit després de, de, de traure un de dotxe, ens hem ficat en, playoff play-off i ojalà puguem estar, estar moltes jornades ahí. Però a lo millor estem, com també van dir, unes setmanes dins, unes fora, però lo important torno a repetir, és les sis últimes jornades, estar ahí en la pelea i, i fer front comú. Jo respete, totalment, i sóc aficionat del castellà, per d'entrenador, respete totalment cada un pot fer el que vulgui, però també puc dir que, que el recolzament i el, el que va al mateix lloc tots pues, es, facilita pues, que, que el jugador rendisca més, que, que n'hi hagi tranquil·litat i bueno, de manera humilment pues, això, que, que intentem recolzar com s'ha recolzat la majoria de partits. Eh, este últim també nosaltres vam ser eh, els primers causants d'aquests xiulits que no s'havien escoltat en Castellà perquè possiblement van fer el pitjor partit o com, o com dic, l'equip, ells ho saben, els jugadors, va estar reactiu, no proactiu, no, va estar especulant, va ser un equip, eh, és el que no me va agradar, se pot guanyar, perdre o empatar, com s'han passat partits, però sempre competint i com va missir l'altre dia a San, en Sant Lúcar, a pel partit i en una proactivitat i en una posada en escena de dir aquí estoy jo, que és el que estem fent durant quasi tota la temporada, després se pot guanyar, perdre o empatar perquè hi ha un rival de nivell i pot passar. Pero no tienen que repetir eh, el que van por el día del dinar, espera que no se produzcan también esos chulits y que de pues hay choque. Partir fácil no va a ser. Entonces, pues bueno, que cada escudo eh, actúe con pensé oportuno. Oí. Sergio, quería preguntarte por, eh, por Sibile, cómo está, y también cómo están eh, Vicente Esquerdo y Pablo Hernández, si puedes recuperar alguno de ellos. Y si hay alguna baja más que no conozcamos. A ver, eh, tenemos la baja de Mario Barco por, por sanción, cumple ciclo. Si sale el comité, que creo que tiene que salir hoy las sanciones. Eh, y bueno, eh, vamos a ver, eh, Vicente aún no va a estar y Pablo vamos a ver. Y, y Kevin. Eh, en estos momentos está malo con un catarro, no sabemos hasta última hora si va a poder estar en, en la partida o no. ¿Alguna pregunta más? ¿Cuál? Sí, Sergio, una miqueta. Eh, ¿Qué análisis el rival de Lucas Murcia? Bueno, Lucas Murcia es un equipo pues, eh, eh, que va a intentar eh, traer el balón desde Darrere. De que, com dic, s'ha reforçat molt en, en Fuyana, que estava en el Nastic i anteriorment en el Balears, en un jugador de molta qualitat al centre del camp. Eh, s'ha reforçat en Tequio, el lateral del Logroñés. Eh, s'ha reforçat en Caro, un central que estava en primera edició de Croàcia, en el Istra. Eh, s'ha reforçat en Rubén Mesa, de l'avanter que va passar pel Villarreal ben molts anys i que ve de l'Extremadura. Eh... Té a, a, a l'Iberto Beltrán, el Castelló una gran base ahí en l'esquerra. És un equip molt complet que, ja dic, ve de jugar l'any passat playoff d'un equip que està fa molt poquet en segon divisió, un equip en, que aposta molt fort per, per tornar al, al futbol professional, però que no l'estan estan eixin les coses del tot bé. Està ahí a la vorera de... Però eh, un equip en, en molts arguments, en molts recursos... Eh, en un Chemi que, que porta nou gols, eh, un jugador que, que és el segon màxim golejador de la Lliga, eh, que està de dolç i, i tot el que agafa o fica a dins. bueno, un equip que, com dic, va a plantejar un partit eh, complicat i més també com a Salva Ballesta, que és un entrenador dur i, i bueno, pues com, és la Lliga, un, un, partit que no... No, per guanyar-te és que estar 100%, no equivocar-te, estar molt concentrat i fer les coses bé. y que no se guañará posiblemente cero <laughs> ni, ni bueno será un resultado de, de, de patir de apretar como estás en la liga porque eh, y que nos saltres eh, para guañarlo, tienen que donar la, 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 la mejor versión que tienen